Cinema pels menudíssims, una masterclass d'animació, inquietuds LGTBIQ+, i molta por. L'amanida d'avui del Badalona Film Festival es pot consumir al Teatre Zorrilla, al Círcul o al Cinema Catalunya de Terrassa. Avui els estudiants de primària i secundària no seran els més joves a les butaques del festival. Avui calen alçadors. Petit Filmets. Un públic petit, és el destinatari de les projeccions al Teatre al Círcul. Una part dels filmets són per als infants de les escoles bressol. Filmets Pro. Iban a casarse, aunque no se habían visto jamás. Aquesta tarda el Teatre al Círcul fa focus en els personatges d'animació. Especialistes, estudiants i ments inquietes tenen una oportunitat d'or a la masterclass de Grangel Studio que organitza l'Escola d'Art Pau Gargallo de Badalona. El príncep d'Egipte, Madagascar, la núvia cadàver o Com ensinistrar un drac són alguns dels films en què ha treballat aquest estudi d'animació barceloní que dirigeixen els germans Carlos i Jordi Grangel, que també estan al darrere de la creació de la mascota del 125è aniversari del Barça. Todos somos descendientes de los mejores asesinos de dragones de todos los lugares a donde han ido los vikingos. Les obres dels germans Grangel s'han vist en sales d'exposició d'arreu del món, com el MoMA de Nova York, la Cinemateca Francesa a París o l'Exposició Universal de Xangai. Vides creuades. Guapa. Gracias. ¿Te gusta esta canción, Mercedes? Sí. 11 curts de Catalunya i Espanya on les situacions, els personatges, estils de vida, costums, històries familiars i relacions locals o globals estan plenes de contrastos. ¿Qué quiere? Perdone que la moleste. Me preguntaba si sería usted tan amable de dejarme pasar un minuto, por favor. No voy a dejarle entrar. Es algo personal, solo será un momento, de verdad. El Teatre Zorrilla es consagra a aquestes vides creuades i també a la diversitat de gènere i d'orientacions sexuals. Perdona. El Gerard? Gerard Poblet. Treballa amb els ocells. No, treballa amb els ocells. Sí. I la Sònia, una noia així alta, morena, els grossos, treballen junts. La fundació es va patar la plantilla, que no sigui això. LGTBIQ+. Bro. Curts amb segell català, espanyol i francès que ens parlen de sortir de l'armari, de desenvolupament personal, de la cerca d'identitat, de decisions difícils, de solitud, de vides ocultes, de comprensió. Pero si eres tú el que me está todo el día apretando, con que hay que ser un hombre de valor, que hay que cumplir los mandamientos. Los mandamientos no ponen nada de no hacerse pajas. Pero que me da igual, que estamos comprometidos con esto. Estoy comprometido al 100%. Fantàstic i terror. Erranatari ondartzen kislauen utzi dutela paketea gaur. El Teatre Zorrilla haurà tancat les portes quan encara romandran obertes ja a la nit, una nit de por, als Cinemes Catalunya de Terrassa, un altre dels tentacles del Badalona Film Festival. Zoom in! Badalona Film Festival. En aquesta edició, Filmets ha estrenat la sessió Filmets Lab, un laboratori on creadors i creadores han presentat els seus projectes per tal de poder-los desenvolupar amb el suport d'empreses de l'audiovisual. Mig centenar de picapedrers i picapedreres del curtmetratge s'han trobat en aquest espai. Del camí tan difícil com apassionant ens han parlat 3 d'ells. Berta Sánchez és productora del curt Baixa Indefinida, Andrei Siquim, director de Gamosí, i Camila Pineda és guionista i directora de Limbo, el projecte que ha guanyat el primer Filmets Lab. Rebrà assessorament i suport de les empreses que col·laboren amb el festival per tirar-lo endavant.
La ment baixa indefinida és un curtmetratge, en aquest cas d'una mena de surrealisme, podríem dir grotesc, i la idea bàsicament és barrejar l'humor per tractar situacions, en aquest cas una mica dures, com podria ser el tema principal, que és el suïcidi i la precarietat laboral. Bàsicament és un curt que busca donar visibilitat a aquest dolor invisible. Gamusino también es un cortometraje de realismo mágico que trata sobre dos personajes, Dani y Luis. Dani es el nieto de Luis y Luis se hace cargo del niño, es chatarrero y van por el barrio recogiendo chatarra. Dani en un momento pierde la ilusión, pierde la imaginación y Luis le ayuda a recuperarla haciéndole buscar el gamusino, este ser mitológico que, según las leyendas, se esconde por los rincones del barrio. Ja han llegit el dossier, no? Ja han llegit el guió. Aquí la cosa es venir una mica a vendre el projecte. La cosa del pitching es que se tiene que en muy poco tiempo presentar el corazón del proyecto, ha sido entonces un trabajo muy de reducir a lo esencial. Estava en fase de preproducció, es diria, no? o preparació, sobretot buscant finançament i perfilar bé el guió, sobretot que acabi el missatge a casar amb el que nosaltres volem transmetre, treballant en diferents associacions, organitzacions, estan donant-li com una mica de fons i sobretot buscant que es pugui financiar bé i fer-lo com es mereix. Estamos en una fase inicial del desarrollo, contamos con una productora pequeña de nueva creación con la que hemos trabajado en un corto anterior y buscamos coproducción con alguien más grande también para conseguir financiamiento de ayudas públicas porque la animación es muy necesaria pero es muy difícil de levantarlo uno solo a veces y nada, entonces estamos acabando la primera versión de guión y esperamos que este pitching sirva de encontrar a alguien que quiera apoyarnos. Filmets, por un lado, ofrece visibilidad y por otro lado, apoyo de gente de fuera con un recorrido ya en la industria. Entonces, siempre está bien, cuando ya sales del ámbito educativo, tener una mirada... Es más difícil encontrar una mirada profesional cuando estás fuera del ámbito educativo. Entonces, Filmets es lo que ofrece, ¿no? Una mirada fresca de gente que ya lleva muchos años en la indústria. També sembla que no, però també per trobar companys del sector, no? Que també es dediquin a alguna cosa similar a tu, t'expliquin una mica les seves vivències. Però bàsicament és això, la professionalització de la creació fílmica, no? És molt divertit i tots hem estat ja picant pedra i fent curs de molts tipus sense cap mena potser de visibilització i tenim ganes que els nostres missatges també arribin, no? A alguna banda i aquests contactes amb plataformes o amb diferents productores de vegades és la clau. Mientras hemos ido preparando el corto nos hemos enamorado aún más de él, entonces salga o no salga seguiremos con el proyecto y en mi caso yo estoy casado con la animación, en concreto con el stop motion, así que salga como salga seguiré picando piedra. Em dic Camila Pineda i he presentat el projecte de curt Limbo. El meu curt va sobre dos noies de 29 i 28 anys que agafen l'autobús per tornar a casa, són dos desconegudes i no saben que l'últim que agafaran amb Limbo serà l'últim de les seves vides. Jo crec que això és molt important de cara sobretot als guionistes, als directors que sempre estem movent projectes, sobretot que hi hagi un molt concret de curts, no? Perquè els curts crec que són molt valiosos i les productores sempre és com que tiren més cap a llargmetratges, sèries, perquè potser donen més diners, però els curts jo crec que és l'embrió del que serà aquest director o guionista en un futur i en una gran pel·li. Llavors crec que és una gran oportunitat i estic molt contenta. Jo vaig estudiar comunicació audiovisual a Blanquerna i després em vaig anar fora a treballar a Los Angeles, vaig estar muntadora, vaig tornar perquè sempre he volgut escriure i dirigir i vaig fer un curt fa poc amb pausa dramàtica que es diu Tota una vida, que està en fase de postproducció, i em dedico també, soc assistent de direcció, script editor, guionista,